Què és la postpo? No, postpo no, deixa que no ho entén la gent, això de l'argot, no. Què és la postproducció? Post? És la tancada? La té sona? Hola... Sí, hola. Molt bona nit, ja de passo, Va, que agafem la bona. Què és la postproducció, a banda de tot allò que arregla els errors en una producció audiovisual? Digue-li vídeo. Doncs la Viquipèdia la defineix com la manipulació de material digital usada pel cinema, la publicitat, programes de televisió o ràdio. Però què sabrà la Viquipèdia? Ara us ensenyaré què és la postproducció audiovisual i no caldrà que em posin ridícul per fer-ho. D'això se'n diu tall. Hem passat d'un pla a un altre diferent, però també es pot fer per encadenat, i només passa quan jo ho indico. Nota a peu de pàgina. No hem de confondre l'encadenat amb el fos. Sí, habitualment és un fos a negre, molt bé, també pot ser un fos a blanc, però, ei, torna! Gràcies. La música de fons també s'introdueix durant la postproducció. De fet, la sintonia actua com un element comú que suavita els talls i fa un tot que... Ai, ara m'estic allargant. Mira, veus? Això també és un recurs de la postpo. He gravat aquesta veu en postpo i ara vol fer veure què és el meu pensament. I si deixo de dir postpo, m'ho agrairé. A mi mateix. Un recurs que m'agrada molt és el de transició assistida per càmera. M'acabo d'inventar el nom. És quan en acabar una escena o un pla concret, el càmera fa un moviment ràpid que... Ara no tocava, Torna. Bé, ja heu vist el que us volia dir. Un moviment, un gest ràpid del canell del càmera que el mataré. Tornes, sisplau? Gràcies. Bé, això, un escombrat molt veloç i al final una transició. El que hem d'evitar és abusar de les transicions. Ara en farem una excepció, Si mai veieu algun vídeo amb tot de transicions d'estrellet de superguais, és que el seu autor acaba de descobrir el programa d'edició de vídeo i li fa una il·lusió tremenda. Alguna cosa com aquesta, va. Albert, tranquil. Endavant. Ja està? Molt bé, flipats. Hi ha coses que us estic dient que no pertanyen estrictament al muntatge o la postproducció, com el rècord, el famós rècord, que no té res a veure amb l'off the record. Ah, us hi heu fixat? Heu notat alguna cosa estranya? A banda de mi, vull dir. Ah, exacte, la roba era diferent. Això no és culpa de la postproducció, sinó del recordista. Això també m'ho acabo d'inventar. Què és el que recorda on va cada cosa? O era el de foto fixa, aquest? Fa veure que no ho sap, però en realitat sí ho sap, Mira, aquest so és extradiegètic, però està fora de camp, igual que la part que no veieu de mi. És com allò que diuen dels presentadors de telenotícies, que tots porten bermudes. Tot plegat una llegenda urbana. Canvi de sintonia. Arribats a aquest punt ens hem de fer certes preguntes. Es pot alterar una narració audiovisual amb la postproducció? No se'n fa un abús, tot sovint? Són necessaris, aquests núvols? Per què no porto abric amb el fred que fot? Són preguntes a les quals probablement mai hi trobem resposta. Ui, sempre havia volgut dir això. Fa temps es va posar de moda això de l'accelerat i el ralentí. Hi ha a qui li fa molta ràbia. Però de vegades queda maco, com allò de la imatge invertida. Sí, no, clar. La imatge revertida. Marxa enrere. Ara. Un efecte que s'introdueix a postproducció és el del terratrèmol. No és que n'hi hagi un de debò, ni que el càmera tingui Parkinson, que en aquest cas sigui veritat, sinó que és un efecte digital i als actors els fa moltíssima ràbia haver d'actuar com si perdessin l'equilibri. I no caldrà que em posin ridícul. Oh! Acabo de tenir un flashback! Heu vist quina transició més ben feta, no? Clar que també podia haver tingut un flash forward, és a dir, cap al futur. Ah, això deu voler dir que estic a punt d'acabar. Però abans fem una d'aquelles bateries ràpides d'efectes, per concloure amb el llistó ben alt. I... Aquest vídeo no és d'aquells que tenen els crèdits més llargs que el mateix vídeo. Qualsevol semblança amb la realitat és pura coincidència. Recomanem no veure'l més de 2 vegades seguides. En cas de dubte, vagi al psicoanalista.